de l'art era un món que a mi sempre m'ha interessat moltíssim i vaig veure que era un buit important a les escoles, que faltava tota aquesta part més d'educació artística. Fa 40 anys la Mercè va crear l'Escola Tras. Va començar en un pis petit fent classes de plàstica a nens. A poc va anar creixent i amb els anys s'ha convertit en una escola d'art amb alumnes de perfils ben diferents. L'Atlàntic, per exemple, ve aquí des dels 5 anys i ara treballa en els mobles i decoracions d'un pis que està renovant. Tens tot el que vulguis fer, ho pots fer. De fet, l'altre dia volia fer un moble i no hi havia unes fustes i immediatament ja em van dir, vale, demanarem aquestes fustes perquè puguis tenir-les i puguis fer aquest moble. El Juan Carlos, en canvi, va descobrir l'escola fa 5 anys. Era cirurgià i va començar a venir al Tras quan es va jubilar. Volia seguir treballant amb les mans i aquí ha trobat un ambient que l'omple. És quasi un vici venir aquí, no? Passes una temporada sense poder venir perquè no et trobes bé o qualsevol altre entrebanc, però després tens la necessitat de tornar. M'aporta les idees que tenen aquí, que em van bé per complementar les meves, l'ambient de treball, que està molt bé, molt tranquil, molt relaxant, i després els companys, aquí estem com una família, igual, igual. L'escola Tras sempre ha estat a Sarrià. El 1992 es va traslladar a l'edifici on es troba ara, en ple centre, una antiga fàbrica d'agulles de mitja que ha acabat culminant el somni de la Mercè.